ha vengut l'alcalde i hem estat parlant de que faran l'escola més grossa, que faran un gimnasi, una biblioteca més grossa, una sala d'informàtica més grossa perquè són petitetes que tenim, i també perquè necessitàvem que fos l'escola més grossa, i del projecte que estan fent d'Arce, que estan parlant, de què trata el programa Arce. I els de sisè aniran a Madrid o Barcelona, Madrid, i explicaran el projecte aquest. I que dins d'un any això o més estirà acabada aquesta la part que farem nova. I que quan anem amb les vacances d'estiu que la començaran. I que ja veurem així un poquet que està començada. Ja està? Sí.